Hola amics, soc el lavabo del 26è Festival de Cinema de Terror de Molins de Rei. Hola, des de Molins de Rei. Estem molt contents que tenen un teatre molt bonic aquí. Tenen un local molt bonic per passar pel·lícules, passa el tren a prop, fot un fred que Déu-n'hi-do, i res, estem aquí veient curs, hem sortit un moment perquè aquest ja l'havíem vist i no calia repetir, però ara tornem a dins. De moment la cosa va bé, ara veurem com allarga, però de moment la cosa va bé. Au, a passejar-ho, i des de Molins de Rei, salut. Ja va! Buenas tardes, señora. ¿Tendría la bondad de concedernos unos minutos? Recull el premi una tal Laura Marín. Atenció. El segon premi se l'emporta... Qui diu una tal? Atenció. The Quiet. I el primer premi hem derivat que finalment se l'emporta un curs d'animació. Violeta, la pescadora del Mar Negre. Doncs el guanyador del premi del públic, el premi Angoixa, Cuando hierve el agua. El concurs de microrelats ha estat un èxit, tant de participació, ja que hem rebut un total de 94 microrelats procedents de diferents llocs de Catalunya, de Madrid, del País Basc, Màlaga, València, Argentina, Mèxic, Xile, Cuba o Londres. Comencem pel tercer premi d'aquest concurs, que és pel microrelat titulat El darrer viatge, escrit per Marc Casas Segura. Anem per segon premi, en aquest cas ha estat pel microrelat titulat El Puente, escrit per Fernando de las Cuevas Terán. El primer premi del concurs de microrelats de terror i gore és pel microrelat Col·lecció, escrit per Naina Ibanez. Hola a tothom. La veritat és que no tinc idea de què dir, m'ha sorprès moltíssim. Què tal ha sentat el festival? Molt bé, jo m'ho he passat molt bé i veig que la gent també, està tothom molt content i hem patit una mica, A nivell personal, quins projectes tens? Doncs mira, jo estic dedicat ara pràcticament plenament al món del doblatge, estic ara doblant una pel·lícula de por, 1408, del John Cusack, que es va presentar al Festival de Sitges, i és una feina que m'encanta i m'estic passant molt bé. Fas en Johnny Depp? També fa Sant Johnny Depp, exactament, i en Jim Carrey, ja que té una mica de registre, sí. No és molt de por, però bueno, aquest és el número 23. Sweeney Todd ja l'has doblat? Estem a punt. Ja hem fet el tràiler i ja estem a punt de... No et farà encantar, oi? No, esperem que ho faci algú que canti millor que jo. Molt bé, moltes gràcies, encantat. Un plaer. El director de cinema de terror neix o es fa? S'hi prova. El director de cinema de terror, sobretot si és d'una mena de festival amateur, és una mica per selecció natural, saps? El que li toca més pringar i que des del començament no li fa res, agafar rols i tal, doncs acaba sent el director. Vull dir, una miqueta la història de Molins de Rei ha anat així. Què destacaries de la programació de curs? Jo crec que des de fa un parell d'anys hi ha hagut una consolidació, perquè vam començar una mica amb una mà al davant, una mà al darrere, i aquests 2 últims anys, ja no tant pel volum, que també, rebem una mitjana d'entre 80 i 100 curtmetratges de tot arreu, sinó per la qualitat, vull dir, perquè sense ser un festival que donem uns premis super sucosos, perquè som dels modestets, doncs la veritat és que estem molt contents de la qualitat que ens arriba. Alguna pel·lícula preferida a nivell personal de la mostra? D'aquest any? Sí. Jo em quedo amb Severance. Reverence. Ah, Reverence. Desmembrados. Jo crec que és bastant gambarrota i jo em quedo amb aquesta pel·lícula, sí. L'opinió de l'expert?
Per mi és la meva preferida. Si les he vist totes, és la meva preferida, però d'allà. Jo no les he vist totes, he de dir que no les he vist totes. Vull dir que... I no ho esteu dient sota la influència de l'alcohol, no? No. Ni de l'autor de Severance no coneixem de res. No ens va cap pernil, tio. Veiem, la joventut catòlica que he vist que hi ha un cartell aquí, ja ho sap, que sap el contingut obsè de les vostres pel·lícules que passeu. El sap perfectament. A més, és curiós perquè ja fa molts anys que insistim en que no sé si és millor o pitjor posar catòlica, perquè moltes vegades et crea aquesta dicotomia de dir, hòstia, aquests collons que tenen, no? En un lloc catòlic, però és que és un problema de nom, que per poder rebre subvencions l'entitat que ens acull, que és la Joventut Catòlica, com que el nom és el Quer, hi ha un altre teatre que es diu Joventut, sempre que han de justificar a través de cartells i programes i històries les subvencions que els hi donen, s'ha de posar Joventut Catòlica. Per tant, és una qüestió tècnica més que altra cosa. Sí. Ens hem quedat pertorbats. Des del Festival de Cinema de Terror de Molins de Rei, Jaumes Club, torna la connexió a The Crypt.